Hola, em dic Paula i avui m'agradaria parlar sobre la pel·lícula The Fountain o La font de la vida de Darren Aronofsky. He realitzat un mapa conceptual on he dividit la pel·lícula en tres parts. La primera, la conquesta d'Espanya, la segona és la història central i per últim, l'obra de la vida. La primera part de la que parlaré és el tema central o la història central, en què els personatges principals són Tommy, que és un metge que intenta trobar la cura per un tumor cerebral mitjançant l'experimentació en un mico, i Izzy, que és la seva dona, que és la que està malalta. Aquesta trama de la pel·lícula es centra sobretot en la ciència, i en base al que nosaltres hem estudiat a aquesta unitat es poden veure reflexats dos conceptes molt importants. El primer és la falsació, i en la pel·lícula es pot veure reflexat quan veiem que Izzy està malalta i Tommy realitza una experimentació per tal d'intentar trobar la cura per al tumor de la seva dona. I l'altre gran concepte és la reproductibilitat, i aquest es pot veure reflexat quan Tommy ha de poder ser capaç de reproduir aquest experiment moltes vegades i que doni els mateixos resultats perquè sigui factible i pugui ser utilitzat en la seva dona. En aquesta part de la pel·lícula, els personatges que apareixen, que són el capità i la reina, fan referència a Tommy i a Izzy de la història central. Aquesta trama de la pel·lícula fa referència sobretot als mites i a la religió. Els cavallers han de ser capaços de trobar l'arbre de les civilitzacions maia per poder salvar Espanya i, a més, aconseguir la immortalitat. Aquesta història té una analogia amb la història central, ja que es parla de la conquesta d'Espanya com que els cavallers de l'inquisidor es van expandint per la península i finalment l'inquisidor acaba amb la reina. I això es pot veure reflexat en la història central com que el tumor es va expandint per al cos d'Izzy i finalment l'acaba matant. I finalment acabem amb l'última part de la pel·lícula en què els personatges principals són l'home calb, que és Tommy, i l'obra de la vida, que és Izzy. Aquesta part de la pel·lícula conté moltes referències a la història central, com per exemple quan l'home calb toca l'escorça de l'arbre de la vida i a aquest se li posen els pèls de punta. Fa referència a una escena que es veu a la història central quan Tommy i Izzy estan al llit i ell li parla a l'oïda i a ella se li posen els pèls de punta. El Tommy d'aquesta història és l'únic que comprèn que la mort no és la fi, no com el Tommy de la història central, que diu que la mort és una malaltia com qualsevol altra i que es pot curar igual. Al final de la pel·lícula es pot veure com en la història central Tommy es fa una marca amb tinta en el dit. I això després es pot veure en aquesta història de l'arbre de la vida, on Tommy no només té una marca, sinó que en té moltes, que fan referència a tot el que ha après durant la seva vida. Aquestes tres parts de la pel·lícula tenen en comú el concepte de temps cíclic. La història es va repetint diverses vegades i aquesta pot tenir modificacions per actes apresos, però mai es modificarà al final. Un altre concepte al que es fa referència en les tres parts de la història és la xibalba, una nebulosa que explotarà i d'ella es formaran noves estrelles. En la part de la conquesta d'Espanya es parla d'aquesta com un mite, que diu que l'ànima dels morts s'eleva fins a ella per tal de renéixer, que és el que intenta fer Tommy en la part de l'arbre de la vida. Intenta elevar-se fins a la xibalba per tal de poder tornar a néixer. Al principi de la pel·lícula estava una mica perduda perquè no era capaç d'unir les tres parts de la història, però una vegada la vam acabar de veure i a més quan vam realitzar com una posada en comú vaig acabar de veure tot més clar i la veritat és que vaig entendre molt bé els tres blocs importants de la pel·lícula. Crec que és molt interessant i que fa reflexionar molt i a més crec que si es torna a veure una altra vegada serà com molt més fàcil unir tot des del principi
i potser es poden trobar coses noves, ja que no li pararàs tant atenció a la resta com quan la veus per primera vegada.